Bona tarda a tots, benvinguts a una nova exposició de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. Ara vos parlaran d'elles, però jo crec que d'ella, però jo crec que té una importància singular, no ja per la qualitat que cada una de les obres comporta, sinó pels components de la mateixa, perquè tots són pintors de Vinaròs o gent que ha tingut una vinculació molt directa amb Vinaròs. N'hi ha, així i tot, coses excepcionals que no es veuran mai més, perquè són coses que no ni estan. Per exemple, l'escenografia de Juan Ballester a Iguals doncs és una cosa que és molt difícil o quasi impossible de veure. Ballester era el nebot de Wenceslao a Iguals, el fill de la seva germana, que va ser un escenògrafo importantíssim en Barcelona i que tenia vinculacions amb Vinaròs perquè, entre altres coses, havia nascut en Vinaròs. Va passar una temporada aquí, va fer escenografies i inclús és possible que n'hagués alguna pel Teatre Principal de Vinaròs, però, clar, tot això ha desaparegut. Doncs, bueno, aquí tenim un exemple d'això. Després, des de Santa Pau fins a Béjar, els grans pintors de Vinaròs. Però de tot això, com vos dia, no sóc jo el que tinc que parlar, sinó l'expositor i al mateix temps coordinador de l'exposició, que és Alfredo, perquè tot és obra d'Alfredo. Per tant, el que procedeix és donar-vos les gràcies per la vostra assistència i passar-li la paraula al regidor de Cultura i després Alfredo. Gràcies per vindre una vegada més a casa nostra, que és la vostra, per supost. Moltes gràcies. Bé, estem en plenes festes de Sant Josep Pere. En les festes se fan moltes activitats, molts actes, i per a mi és un plaer estar dintre d'aquesta exposició que s'ha fet aquí en pintures, en obres d'artistes que tenen vinculació a Vinaròs o són vinarosencs. Justament el fet de fer-ho aquí en l'Associació dels Amics de Vinaròs, i vinc també d'una altra exposició que es fa, te'n dones compte de que a Vinaròs fan falta més espais expositors, i és una de les coses que s'ha de treballar moltíssim per a poder recuperar. Hem estat aquests dos anys de pandèmia, no s'ha vist clarament aquesta dificultat, però ara que ens estem tornant a obrir i veus el que s'ha fet, el que s'ha recuperat i el que s'està fent per part d'artistes nòbels que també tenen moltes ganes d'exposar i que hi ha moltes ofertes per exposar i que no tenim justament aquests espais que la suficient quantitat en el que tenim no gastem el suficient, doncs sí que aquí voldria expressar la necessitat que tenim i dintre de l'equip de govern de voler buscar la manera d'ampliar aquests espais expositius que fan falta per aquesta manifestació artística que hi ha i que està bullint en aquesta localitat nostra, que és Vinaròs. Moltes gràcies i passo la paraula. Gràcies. Bé, han fet una mostra de pintors que són de Vinaròs o que han tingut una relació molt directa en Vinaròs. O sigui, que podríem dir que són tots els que estan. El que passa és que no estan tots els que són, perquè aquests pintors no estan entre nosaltres, ja són pintors morts, i són primeres figures, quasi tot, però podria haver fet tres vegades més de lo que hi ha aquí en pintors que no estan, de primeres figures, no? de pintors que podien dir regular, tal. Primeres figures com Santa Pau, Ballester, Córdoba, Pagó, Catalán, podem dir que de pintors que han faltat podríem posar tres més, si ara hi ha 15, podríem fer una exposició de 50 pintors. Si comptem els vius, el doble, de 100, con el qual, el que ha dit Juan, un espai patit una mica tan lo fijo, perquè aquests quadres quan els lleven desapareixeran ja. Sí. I els pintors vius, que també tenen el seu dret, ja se'ls va exposant poquet a poquet, però tindre una obra pròpia pel futur seria molt bona idea, con la qual tindríem una col·lecció de 100 quadres, 50 de pintors morts i 50 de pintors vius, que estaria molt bé. I totes les aquarel·les que hi ha aquí dels premis. Premis guanyadors. Com bé dic, són pintors que de totes les èpoques. Pablo Béjar és de l'any 1916, Ballester del segle XIX, Santa Pau, Montcada, que va fer les pintures de la Iglesia Arciprestal, Córdoba, que fa poc que mos va deixar, Julio Guimerà, pintava molt bé les aquarel·les, també fa poc que mos va deixar, igual que Ramon Roig o Ferran Escoter. Sí, una miqueta de tot, hi ha pintura realista, hi ha paisatge, hi ha pintura abstracta, una miqueta de tot per veure un complement de... I Puigroda, que està aquí detrás, que també és del segle XIX, XX, no està petjada l'aquarela. Però bueno, jo espero que en aquesta petita mostra pues, puguem veure la qualitat que té i que ha tingut la pintura i els pintors de Vinaròs o vinculats aquí a Vinaròs. Poquet a poquet, amb una formigueta, m'ha anat replegant
aquestes obres i anem a guardar-les i mira, pues, a modo d'homenatge pues, les pengem perquè la gent les tingui en la memòria. Molta gent no les coneix, molta gent sí que la coneix i la gent que no coneix pues, la té ja en la seva memòria. I espero que vos agrada tot aquest episodi de la mostra. Moltes gràcies i moltes gràcies a José Luis i a Juan. Gràcies a vosaltres, a tots. Gràcies.